Chao, el encargado va a tirar la primera y tal. Pero vas a tener que forzar el pan en la puerta, yo sí. No me va a poner ningún, ¿sabes? Te va a forzar un momento, ¿sabes? Va, eso no te lo crees ni tú. I això, quan me n'entra el bar i tal, i per ser cap, pues, vaig tirar un poc de flit. Si no té alarma. No, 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 sí que en té, sí. ¡Yeah, Kurt! ¿Tan de rato porte baixant? ¿Qué fas per ací baix? Pues estaba buscando el espai de Ramon. Está més pa' que baix encara. ¿Més encara? Collons. Recordo que encara em dius això, eh? Sí, sí, sí. Ara baixa el espai de Ramon i quan puja t'ho dona. Va, va, va. Tanca la porta. Va. Caguen Déu. Curt! Caguen Déu i la puta creu, xiqui, sos tu m'has pegat, desgraciat. Hola, Ramon. Què fas així? Pensava que era un lladre. Venies a furtar? Che, tio. T'ha convidat a canyes. Que estàs així a tota hora. Que agarres cada pe de baies que te deixes per la porta a marejar com un pato. Pobre Ramon, de veres, tio, que t'ho puc explicar? I això, li vaig a mullar una bola... espectacular. Venia jo fugint de la policia... Cert, més o manco com la que estàs amollant-me tu a mi ara. Bueno, bueno, no, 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 tu t'estic dient la veritat, home. Ja sí que no tornes a entrar, i oblida que et torni a convidar. Ja, Ramon, tio, no em deixis sense bar, macho, que tindré que vindre disfressada, tio, d'incognito. T'has carregat el meu candau, que això vol una pasta. T'he pagat les canes que em faig. Totes. Totes. I les que em deus? I quantes te'n de? Unes 500. Tirant per baix. I la cap? Bueno, algo és algo. I me les pagues ara o me les cobre jo? Ara? Ara. Ara no porto res damunt. No? No. A veure, les butxaques. Bueno, espera't així ja t'ho torno. No, no, d'això res. Tu te'n puges el mi i del bar no eixes fins que em pagues. Però tio, per què? Perquè no em fia un puto pèl de tu. Va, tira. Enxina que macho, esta te la tinc que cobrar, eh? Ai, que ha de pagar per la teua inutilitat? Posi. Queda la càmera. Jo pa què collos vull que una càmera? Pa revendre-la. Me la compres? Per quant? 2.000. Me les palles. La teua dona no volia una càmera o què? Saps qui vol una càmera? El desguasse.
El que pega el nostre deixa fet xatarra? El que d'una galta el desmunta, sí senyor. Va, doncs 1.800. Que no, que com a molt 200, que és el que em va costar la càmera. I tu com saps com va la càmera? I encara me pareix cara, que és de segona mà i furtar. Va, tio, que li den 1.000 euros a Ramon. Moren 500. I també li deu pastar el dimoni, ja t'ho estava dient, com ho va recordar antes. Sí, home. Ai... De qui era esta càmera? Tu què t'importa? Vaig a veure les fotos, a veure si ho haver-hi, ho és, eh? I per què te penses que això m'ha d'importar a mi? És que no t'ho he contat tot. Avant! Gràcies. Vas pujant jo a enxufar la cafetera? Sí, ara pugeu. Au, Ramon! Au, bon dia! Que això, que ha tingut un problemeta. Ja ho sé. Entra, no passa res. Entra i tanca la porta. Treu la càmera que portes en la pujada. Tu com saps que tinc una càmera? Tio, sóc el puto dimoni. Tu penses que jo em moc amb la màniga? Ho pot ser. Pren. A veure, a la pau tu i jo. Aixina fàcil? I tu què volies? Sacrificar una verge o follar-te una cabra o algo? Bé, jo què sé. Per cert, vine i mira això. Bona. Hòstia puta. Vaya tela. Ara veuré què és el que fas tu en el que saps i no saps. Com que és el que jo faig? Home, si vols fer-li xantaje al calzone o algo... No ho he pensat, eh? Moltes gràcies. És que, pues, ho tinc que explicar tot. Me caguen Déu. Va, si li has de pagar este i tot, tira... 1.500, por. De veres? Home, sí, que avui ha dormit a gust. Tranquil. Ah, doncs vine al barbut. Com que al barbut? Home, que no puc eixir, tio. Li he de dir la pasta a Ramon. Però com has quedat en ell? Que m'havia donat la pasta al dimoni i que tenia que entrar al vàter. Però tu no li has donat res, no? No, per això te toque. Te dono la càmera, me pagues i li paga Ramon. Crec que em deia, ho saps que ho fas difícil, xiquet. Pots vindre. Clar que puc anar, si ningú mana de mi. Bé, però si t'esperes. Oh, tara. Bombonet, ara vinc. Que no m'entiré ja de que te'n vas a arreglar el garatge. Ah, això vaig. I curta, que no cagues o què? Un altre, tio. On està això? En el vàter el tens. Curt! Això és el com? Claro. Ah. Estava posant tot el macaró. Sí, va, trama. I tu, es falten diners? És que no n'ha pogut traure més, què te falta? No ho sap, compte tot. Nosaltres fins això ja portem entre mans. Ramon, mira, pren. Esteu 500. No eren 1.000. Tu què fas amb la càmera? La càmera és meua. Aquesta càmera me la va donar el Curtell. No, en serio, aquesta càmera és meua. Vaig demostrar-ho, ensenyant les fotos. Sí, home. Aquesta càmera me la va donar el Curtell. Té raó. Però si la càmera és meua. També té raó. Va, bo, bé. Sé que me n'han pensat bé el que me l'havia donat ja, saps? Que això te la vaig donar a tu per pagar-te el que el devia. Però resulta que no me l'havia donat, sinó que me l'havia deixat. I per això m'ha tingut que colar amb el teu pal, saps? Pagar-te la càmera, tornar-li-la, que em pagara i donar-te tu 5 que te dec. Ja, clar? No eren 1.000? Eren 500. No. Eren 500 de les canyes que me devies per la que m'has pagat a la càmera. Però ara, si tu la càmera li la dones a ell, continues diguem-me 500. I perquè no el denuncies per entrar a furtar el bar, 500 més. Sí, home, i què deies sense res, no? És que, ho saps, m'ha entrat a furtar el bar d'un amic... Però tu a mi qui m'has donat? 1.500. No, si només n'hi ha 500. Que són per mi. No, això res, amb tot el que he treballat jo i li he passat el dimoni. Mira, com? Pues la càmera per mi. No, que la càmera és meua. La càmera és la penyora pel deute de Curts. Che! Jo te la pagui, quan vols? 500. Va, canvis més a compte que llogar a este. Bueno, la boca està clara, no? Sí, ves, corre, que ho saps. Exacte, Xone, aquest és el teu bolso, eh? Fer
Uf. I així la teua càmera. Bon dia. Bon dia, què el posa? Allà tens la Carina, perquè la devellis del temps. Què fas amb la càmera? Quina càmera? La que l'acabes de guardar en el bolso. Quin bolso? Que no és un bolso. Ah, que la càmera al final era la teua. Com? Sí, que m'acaba de pagar 500 euros per una càmera que era teua. Però tu què tens jo els portes, eh? Que no res, que li vaig dir que me l'estava guardant per donar-te-la a tu, per donar-te-la avui, per fer fotos, però espera, li borre primer les... La... Borres? A 15. Que sí, que té la targeta plena. A mi la... Trau la càmera. Targeta de què? On està la targeta? Igual la té curt. Redeu! No, tot el contrari. Tin, bombonet. Tu eres pa este carro la mula de Barres. Amor, me la fiques more, more and more, and more, more. Me la fiques more, more. Tabo, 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 tabo. Hazme el piu que trencarmeles. Creíes, tomaques y sebes. Guayabes, morangos, coco, bongo, tanga y tongo, yo quito.